moltíssimes gràcies, moltíssimes gràcies a tots i totes per estar tan i tan desinflats. Moltíssimes gràcies. El 27 de setembre tenim el repte més transcendental de la nostra història, el més important que hem tingut mai com a país. És tan gegantí que només si anem junts, institucions i societat civil, el farem possible. Necessitem el màxim nombre d'ajuntaments, de consells comarcals i de diputacions per fer possible la República Catalana. I vosaltres, alcaldes, alcaldesses, regidors i regidores, vosaltres sou els que iniciareu aquesta república des dels vostres pobles i les vostres ciutats. I ho fareu de manera absolutament democràtica, de baix a dalt, com estem fent aquest procés, que és el procés de tots i per a tots. Perquè l'únic canvi radicalment democràtic i de regeneració política, l'únic canvi que no dirigiran les elites econòmiques, sinó que s'hi hauran de sumar, és el canvi que ens permetrà construir l'Estat català. El 24 de maig, demostrarem la nostra força a les urnes. El 24 de maig demostrarem que els catalans, quan votem, votem majoritàriament independència. El 24 de maig guanyaran les candidatures sobiranistes. El 24 de maig iniciarem l'Estat català. Sabem que la independència és l'oportunitat de canvi social que Catalunya necessita. Sabem que no hi ha alternativa, que no hi ha cap opció. Ho sabem. I sabem que construir la República Catalana és el projecte més il·lusionant, més innovador, més trencador i l'únic que té el futur assegurat, perquè no hem de demanar permís a ningú per fer-lo possible. No hem de demanar permís a ningú. Estem preparats, sabent on anem i com arribar-hi. Estem preparats, sabem com anem i com arribar-hi. I això és molt important. Demanem als candidats i candidates que estiguen al costat del poble, al costat dels seus conciutadans, que s'impliquin, que es comprometin amb el 27 de setembre, que expliquin els beneficis de la independència. Vosaltres sabeu millor que ningú per què la volem. Moltes vegades heu hagut de suplir les mancances de l'administració, de les altres administracions, i ho heu fet, malgrat no tenir recursos i no tenir competències. Vosaltres sabeu que necessitem un estat millor que ningú. La independència és l'oportunitat de tenir un estat més just, que no maltracti els ajuntaments, que respecti l'autonomia local, que respecti les competències municipals. És l'oportunitat de tenir un estat més transparent, més eficient. Un estat obert de cara al món. Un estat solidari que treballi per evitar les tragèdies com les que aquesta setmana hem vist al Mediterrani. Estem preparats per canviar les lleis injustes espanyoles
que anulen les competències del govern de Catalunya per les nostres pròpies lleis. Estem preparats per desobeir les lleis injustes de l'Estat espanyol que no ens reconeixen ni com a catalans ni com a ciutadans. Perquè ja hem desconnectat de l'Estat espanyol i cap estat ni cap govern no pot aturar la democràcia. Cap estat ni cap govern no podrà evitar que el 27 de setembre capgirem la història. Cap estat ni cap govern no podrà evitar que el 27 de setembre guanyem tots, guanyi Catalunya, guanyi la República Catalana. De la mateixa manera, sabem que de la mateixa manera que els alcaldes i els ajuntaments van estar al nostre costat i van donar suport a la consulta del 9N i junts vam desobeir l'Estat espanyol i vam guanyar, ara, el 27 de setembre, també estaran al costat del Parlament i del Govern de Catalunya, al costat del president, al costat de la societat civil, per fer que les eleccions del 27 de setembre siguin les més extraordinàries de la nostra història. Siguin les que canviaran el nostre futur. Siguin les que convertiran Catalunya en el proper estat d'Europa. Visca la República Catalana! Visca Catalunya lliure! Independència i independència. Gràcies, sou fantàstics, genials, us estimo.